Yo soy racista. Yo me cuidazo. Uf. Tinc 11 anys, crec que tinc 11 anys, sí. Estem sols, en el compartiment. Anem de Córdoba a Cádiz. Estic incòmode. Però crec que sempre he estat incòmode amb ell, gairebé sempre. I aleshores entren al nostre compartiment, entren i s'asseuen davant nostre, entren dos gitanets. D'aspecte sorollosos, lumpen. Riuen fort, parlen amb orgull i fumen cigarros d'una flaire molt forta per mi, no? Fumen porros. No? Ens miren desafiants, molt confiats. Són morenos. I hacen palmes. I se fumen el canuto con él, con mi padre, i de golpe, ja s'han estovat els gitanets, ja no són una amenaça. I jo miro mon pare, no? Hòstia, el miro així com joder, lo miro fumando con los dos gitanos, és en aquell moment, és en este puto moment, és en aquest precís moment, quan me n'adono. Estic a poc ara, sí? Soc a poc ara, al Nepal, amb la vida, d'acord? Hem pujat a la pagoda de la pau mundial. Em seguiu? Va, seguiu-me. Des d'aquí veiem els anafurnes, no? Les muntanyes són precioses, de veritat, són un puto miracle, de veritat. Bé, el fet és que estem l'Anita i jo en un núvol, vale? Supereu. Ostres, estàvem a punt d'arribar a un lloc, d'acord? On molta gent de tot el món puja a resar per invocar la pau mundial. És a dir, o sigui, molta gent de tot el món, de veritat, o sigui, puja a la pagoda de la pau mundial per resar per invocar la pau mundial, hòstia. I estan els Himalaies, no? El contacte amb la natura, amb l'existència pura, no? Amb la vida, joder. Llavors jo pensava que tota aquella energia, hòstia, es podria arribar a percebre si és que quan arribéssim a dalt de tot estàvem suficientment obertes, suficientment connectades. Bé, sé que en el fons m'esteu entenent, eh? Vale. I quan arribem a dalt de tot, val? I el primer que veus és, bueno, a part de la pagoda i de les escales i això, et trobes amb un... Buda. Sí, sí, gegant, daurat. És un Buda amb la posició de l'Uta meditant, saps? Una escultura probablement mil·lenària, construïda per uns monjos que han dedicat la seva vida a la recerca de la puresa. I me'l quedo mirant, el Buda. Esperant per ser-ne, sí? Però el primer que penso, i no m'ho puc treure del cap, és el molt que l'estàtua aquesta em recorda el Doraemon. No, els he mirat ell abans, vale? Perquè ara és el Vicenç. Ara és l'advocat i DJ Tecno, imagina't. Ai, DJ i l'altre. Exacte, això mateix, vale? Ja sou molt fort, vale? Perquè tu ja saps com valoro jo aquesta època meva, no? O sigui, el molt que jo li dec al punt de la meva vida, eh? Perquè escolta, gràcies al punt ella, ja que era guat i a viatjar i a tot això, però és que no sóc una pija de merda, saps? I que no estic currant a la botiga dels meus pares com tots els meus germans. I que per fi, vaig poder tallar mà de mal. Con el jugo patriarcal, petit burgès capitalista neoliberalista, ponderino catòlico que esposo de la meva família. Tu m'entens? I de cop veig el Jimmy Jazz, no? I el sentia parlar, i és que jo mirava la seva actitud davant del món, i no era ningú que no surt de casa, tio. Que l'últim cop que et vaig veure fotia no sé quants dies que no sorties, i ara resulta que des de llavors que no t'has mogut d'aquí, que diuen que no surts de casa ni per anar a comprar. Sí. I qui va comprar? Per exemple, els teus gustos musicals com los delincuentes. Això que t'agradava quan anaves a l'institut, com es deia això? Psoriasis? Escorbuto. Això, tota aquesta mena de música, no? Això que t'agradava tu del tracent, escorbuto, no? Cicatriz, la polla, records... No, que la música tranquil·la, la música que a un li toca, diu molt de si mateix. Això jo penso. Jo, Simó, podria estar amb algú, una nòvia, un amant, jo podria estar amb algú que fa música perforant. Tecno, un DJ, amb barrets, pans, però pans aquestes de... Ah,
I am an antichrist. ¿Sabes que fa música así de chunda, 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 chunda? En plan, botiga de roba per modernillos, aquestes, per això sí, clar, per descomptat. Vitalista. Podria, i per això no, està bé que ens haguem, com ho has dit, mira, que has dit, que ha estat molt bé, que has dit. Bifurcat. Està bé que ens haguem bifurcat. Sí, coño, no, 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 joder, que m'estàs inflant el cony! A mi la teva música sempre m'ha agradat, ja ho saps! Ah, sí? Sí, hòstia, sí! Ah, digue'm un tema. No? No, no, digue'm un tema de la música que jo posava. De la música que jo t'havia posat. Digue'm un tema que de veritat, sense mentir-me, ni mentir-te. Digue'm un tema, sisplau, abans que llenci la puta tovallola. Digue'm un tema, que a mi m'arribi a l'ànima, que tu també t'hagi arribat a l'ànima. Va. Has de voler. Què? Una cançó que deia no sé què d'un lugar. Sí, d'un lugar. Me'n recordo perfectament del primer moment en què vam sentir junts, tu i jo. Sí, que estàvem allà en el meu dormitori, no? Va ser un moment preciós. Tan guai, tan guai, que vaig decidir no trucar-te mai més. Ja, ja ho sé, que no em vas trucar. No, no, no ho vas fer, huevón. Més o menys pel mateix motiu. Ja tens una cançó? Sí. No volies una cançó, doncs? Ja tens una cançó. Pues a veure si ens veiem una mica més, vinga. Això només depèn de tu. No cal que ho juris. Vai, dels gelos el teu xurri. Mira, aquest divendres no, l'altre és el meu aniversari. Espero que te'n recordis. 29. Exacte. Faig una festa a casa meva. D'acord? T'hi esperaré. Per favor. Vull veure't allà. A veure si t'aquí te la tonteria aquesta d'una vegada. Aquí, Dios no existe. D'acord? No, aquí Dios lo mató un alemán, d'acord? No, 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 Xaruc, yo te respeto, tío, pero respeta tú mis sentimientos. Yo no tengo la culpa de no creer en Dios. Tú ya sabes que aquí nadie cree en Dios. Yo no me estoy bien, ¿vale? No me lo he inventado. Yo no soy Dios. Yo no creo en los sentimientos y en las personas. No puedo creer en otra cosa. Por eso es sagrado para mí que compres este CD, el patio de Triana, y que lo lleves a esta dirección. ¿Vale? Que hay una fiesta, ¿vale? Que se lo entregues a Berenice, que es la chica la que viste con la mapla. Que la viste aquí hace unas semanas, Berenice. Si ella siente eso, lo ve y luego me dice, rompe su barrera y me dice... Gracias. Sabia, mira así. Me lo dice, ¿sabes? Lo verbaliza. ¿Será verdad que puedo tener fe en lo único en lo que yo puedo tener fe? A ver si no lo dice. Si no dice, Simó, gracias, y mira así. Y me lo dice, si no lo dice. Si entonces dice, Simó, gracias, y mira así, y me lo dice, ¿sabes? Entonces si me lo dice. Si entonces ella va y me lo dice, joder, no sé, ¿sabes? Es como que si me lo dice, si ella dice, joder, ¿sabes? Si me dice, Simó, gracias. Va a rebrarnos regal. ¿Alfred? Sí, ¿qué? Què et va semblar? Bé. Bé, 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 està bé. Sí? Sí. Bueno, en tu línia, en la teva línia alterilla, així, però... No sé, està bé, no? Està bé. Sí, no sé, tío, la intenció és lo que cuenta. Además, pa gustos los colores. Ya. Y en abril lluvias mil. CD del patio. No va agradar. Jo prefereixo una altra música. Quina pena. Un altre cop apuntaré millor. Si vols canviar-ho, si vols ser subversiu, trenca les cadenes allà fora. És allà fora on s'han de fer les coses, Simó. Sí, estimar és compartir. Sona hippie, però sí, mira, ara seré hippie. Estimar és acceptar que ets una puta persona de merda. Que nosaltres, els altres, també som unes putes persones de merda. I és meravellós, Simó, de veritat. És el millor que hi ha en el món ser una puta persona de merda. Perquè jo t'estimo, Simó, i vull cuidar-te.
Y no pienso abandonar, joder. Porque estamos aquí, tú y yo y pum. O cinco con cinco, si no. O cinco con cinco. ¿A qué puta te show? Porque de aquí no res ya tendrás 31. Nadal. Sí. Muchas gracias. Te enterramos en la hacha de guerra. Eso es el patio, la criada. No sé. ¿Qué, y me tornes? Home, no me toca si te torno, no, te tu regalo. A veure, el dia del teu aniversari jo et vaig regalar el pati del Friana perquè aquí surt la nostra cançó Sé de un lugar. No, no, tu no em vas regalar això. Però què dius? El xarop va anar allà a la teva festa, et va donar regal i ell m'ho va confirmar. I després tu també m'ho vas confirmar. Em va dir que va treure el regal, el meu regal, el CD, aquest CD. Que no, el CD del patio no, el CD del patio de mi casa, por Triana pura. Un CD hosteríssim, horrorós, d'uns vells que canten flamenco i que fan versions de cançons infantils. Clar, per això no et vaig donar les gràcies ni res, perquè em vas donar un regal tope de butre. Però bueno, és el teu sentit de l'humor, no? Mira que estàs fent les aventures de Tum-Tum. Nada, jo em vaig pensar que era una broma de les teves. Però més que jo el que volia era veure. Aviam, jo... Jo li vaig dir al xalú... Patio. No, és millor, és molt millor.